Bon dia. Avui és dimarts, dia 12 de maig. El calendari cívic el subratlla com el Dia Internacional de la Infermeria i el Dia Mundial contra la Fibromiàlgia. És un dia principalment ennuvolat. De fet, hi ha avís groc per pluges, per acumulació de fins i tot 20 litres per hora, amb una probabilitat entre el 40 i el 70%. Hem estat a 15 graus entre les 5 i les 7 del matí. Actualment, quan encara no són les 9, estem a 17 graus i a partir de les 15 hores el termòmetre podria arribar a marcar 23. La humitat és del 78% i la pressió atmosfèrica de 1.005 hectopascals. Bufa vent de mestral a 8 quilòmetres. A les 12 rolarà a gregal entre 18 i 26 quilòmetres i a les 15 hores canviarà el vent a llevant. Està previst que una hora més tard torne a gregal a uns 26 quilòmetres per hora. El sol ha eixit a les 6:50, es pondrà a les 21:07 i l'índex de radiació ultravioleta s'estableix en 8. La lluna en quart minvant i, com sempre, en temps de pandèmia, ves en compte.